Moltes gràcies, Cristina. Com bé ha dit, som molt joves. O sigui, veritablement hem nascut fa aproximadament una mica més d'un any. Òbviament, oficialment, jo portava més d'un any anteriorment explorant pel món que s'estava fent en alimentació i tecnologia, explorant els principals ecosistemes d'emprenedoria a Singapur, Silicon Valley, Israel, Finlàndia, etc. I això es va permetre obtenir un mapa, possiblement el més potent del món, que què està succeint al món vinculant alimentació i tecnologia. Part d'aquesta revolució, que també ens ha permès contrastar-la a la indústria alimentària, als clients que tenim a dia avui, us l'he intentat sintetitzar en 100 innovacions, en 100 start-ups o en 100 conceptes trencadors que creiem que imperaran el proper any. No estem parlant d'aquí a 5 anys ni d'aquí a 10 anys, que segurament és una visió massa àmplia. Per tant, permeteu-ho, serà molt visual, molt impactant i em conformo només que us quedeu en 5, 4, 2 o un dels conceptes que anirem veient i que considerem que pot transformar la innovació. Primer d'ells, un primer ITA, i com mencionaves molt bé, Cristina, la integració del concepte de nutrició en l'alimentació. Per primera vegada, el mes de novembre de l'any passat, aprofitant el llançament de l'iPhone 6, Apple, dels 3 anuncis que va fer en prime time, va fer un destinant a les calories. Si us recordeu, la versió en castellà ho feia la veu en off, era el Buenafuente, i competia un altre, deia, ui, avui m'he menjat un plat de patates braves, a veure quantes calories té. Penseu la transformació que una empresa tecnològica, com és Apple, comenci a parlar del concepte de calories de forma tan... Per tant, alguna cosa està succeint en aquest sentit. No? Dintre d'aquest mateix concepte i de la mateixa presentació que va fer Apple, us poso una xifra, no? Apple Pay, que és la nova aplicació, ja està integrada, ja està a prop d'estar integrada en més de 200.000 màquines de vending. Penseu que les màquines de vending possiblement seran de les següents opcions que seran transformades. Hi ha un mar de possibilitats enormes. No? Dintre d'aquesta transformació també ens trobem osadia de startups com és Farmirgo, que s'atreveix a dir que estan a punt d'aniquilar el que és el concepte de supermercats en el seu nou sistema logístic. No? Per tant, continuem veient casos. O tots sabeu el que és la realitat virtual. No? En aquest cas, Oculus, que ha estat comprada per Facebook, algunes marques de licors ja comencen a experimentar la sensació multidimensional mentre t'estàs prenent aquell whisky o mentre t'estàs prenent aquell licor, no? Cap a on et pot portar. No? Això són exemples, com dic, completament reals. No? O perquè veieu com s'està agitant i com veritablement alguna cosa està succeint, nosaltres, un dels partners que tenim és IBM, IBM Watson, ells, com sabeu, tenen l'ordinador més potent del món i des de fa un any van treure el concepte de Chef Watson. Què van fer? Van aplicar 35.000 receptes del que és l'Institut Culinari Americà en 2.000 tipus de components químics dels aliments i més de 1.000 gustos del consumidor. I a partir d'aquí l'ordinador va començar a crear receptes que no s'havien creat mai a la vida i que eren previsiblement adorables pel consumidor. I no només s'han quedat en això, sinó aprofitant el mes d'abril d'aquest any, inclús han tret un llibre, que és aquest que diu, Cognitive Cooking, with Seth Watson. No totes estan bones, les que veieu en el llibre. No? Però això ens dona una mostra de que veritablement alguna cosa està passant. Continuant amb players o en actors que inicialment mai pensarien que entrarien al camp de l'alimentació, assumirem el cas de Google. No? Google, quan busquem el nostre buscador, posem el nom d'un restaurant, primer va començar a tenir la possibilitat de poder fer una reserva automàticament al buscador. Després d'això, va començar a integrar la pròpia carta del restaurant al mateix buscador. Després d'això, la tercera innovació que ha fet ha donat la possibilitat perquè puguem tenir un chat en el restaurador, el propietari del restaurant. Tot això sense sortir de l'explorador. I el quart, que crec que no l'hem posat perquè no es podia veure, ara pots fer algunes comandes directament dels plats d'aquell restaurant directament al propi buscador de Google, aprofitant quatre operadors que tenen de distribució, tipus Yazid o la Nevera Roja que tenim aquí. Per tant, comencem a veure actors que inicialment no tenien per què entrar en el món de l'alimentació i que s'estan introduint. Òbviament, aquesta foto que veieu aquí, penseu que hi ha un 29% de la gent fotografia i comparteix tot el que menja.
No? Imagineu-vos l'obsessió que tenim, tot i que sigui una truita de patates o tot i que sigui un plat del celler Can Roca. No? Això ens porta a analitzar de dir què més podem fer al respecte. Aquí us poso una mostra de fa 2 anys, aproximadament, en una de les principals cadenes de franquícies americanes, on en tan sols 18 dies es van fer més de 5.000 fotos dels seus plats de l'establiment. No? Imagineu-vos si tenim la capacitat d'interpretar què hi ha darrere aquell plat i com podem sincronitzar-ho. Són realitats, com dic, òbviament això ens porta, per exemple, això és una startup espanyola que el que han fet és la captació de tendències, en compte d'agafar les consultores tradicionals perquè detectin, ells aprofitant el món foodie que existeix per tot el món i que la gent va fotografiant i detectant tendències d'aquest producte, com està en el lineal del supermercat, aquest fact-track, com s'exposa, doncs veritablement, a cost zero, que els suposes a ells, tens la possibilitat de tenir una recerca, una investigació de mercat superpotent, aprofitant el fanatisme que tenim la gent per fotografiar el menjar. No? Per tant, això també es porta, una vuitena, aquesta companyia que és Promise, que el que ha fet ha traslladat el mateix model que us estic explicant, però per estudi a nivell de producte fresc, per dir-ho d'alguna manera. O sigui, el que pot ser des de l'enciam, etc., fa una anàlisi contínua de quan val l'enciam Vigint o quan val, veritablement, a Sant Pere Ribes. Per tant, aprofitant aquest bestial motor. No? Tots sabeu que el principal problema que hi ha quan estem cuinant a casa, penseu que hi ha un 89% de la gent ja mira les receptes per internet, ja la gran enciclopèdia de Larousse ja s'ha acabat. No? Quin problema tenim? Que tenim la tablet i òbviament estem cuinant i tenim les mans brutes. No? Per tant, això ha de passar o tenim o l'estem... Per tant, imagineu-vos com companyies com Intel, no només per això, però aquesta és la presentació que vam fer al CES de Las Vegas a primers anys, que és la fira més important del món en consum electrònic, no? I van presentar una tecnologia que tots els vostres ordinadors començaran a tenir a partir de 2 anys, que és Real Sense, que el que et permet, sou amb mans al cine, com Minority Report o Iron Man, val? Que estàs passant sense tocar, doncs ja la pròpia tecnologia estarà integrada amb més del 75% dels ordinadors. Actors, en ells estem treballant en Intel, el que és la cuina del futur, no? També, etc. Òbviament, el sector de restauració, la integració, a poc, innovació incremental, de lo que són les tablets. No? Les pròpies tablets ens estan permetent, si analitzem la penetració de la tecnologia, només us poso un exemple. El que és Starbucks, un 14% de totes les seves transaccions es realitzen mitjançant l'app que tenen. Domino's Pizza, més de la meitat de les seves ordres provenen de canals completament digitals. Tabletop, que és una altra cadena, ha integrat més de 1.500 restaurants les tablets. No? Per tant, algo que en teoria tots coneixem, que estarà en interacció fins a la cantonada. Com ha de ser, aquesta tecnologia que veieu aquí és aplicable, és una cosa així, que es diu iBeacon, al supermercat o al restaurant, que el que es permet és geolocalitzar el nostre moviment depenent per on estem passant. Us poso l'exemple. Si jo ara intento, com a propietari d'un gran supermercat, induir-vos a que compreu un iogurt Danone, quan estic passant pel lineal, veritablement en el GPS us estic enviant a la secció de colònies. No? Per tant, col·locant aquests dispositius per diferents aspectes, espais del supermercat, tenim una exactitud d'un metre. Per tant, quan estem passant just que ens queda al costat el lineal, automàticament rebent una oferta al mòbil conforme tenim un 40% de descompte d'aquell iogurt. No? Tecnologia que podeu adquirir perquè cadascun d'aquests iBeacons valen 2 euros, 3 euros. Per tant, no està aquí la complexitat. Òbviament, nous sistemes de comanda, de pagament, en aquest sentit, ja estan començant a sortir apps que ens permeten visualitzar, ordenar i pagar el que estem menjant en aquell restaurant, gairebé sense interacció amb el que és el cambrer o el que és el propietari del restaurant. Inclús tenim un aquí a Espanya que és Hey Please, que també ho està fent i està aixecant diversos capitals contínuament. Per què? Perquè hi ha una transformació que és real. O sigui que les reserves en restaurants estan creixent més del 170% a ritmes anuals. El mateix dia dels enamorats de l'any passat
va haver-hi 76.000 reserves i l'any anterior 26.000. Per tant, algú vol dir que el telèfon té els dies comptats d'interacció restaurant i que comencem a mitjançar els dispositius mòbils a l'hora de fer la recerca. No? En aquest mateix concepte trobem startups com aquesta, que és Ilacar, que el que es permet és, mentre estem a la taula, doncs podem fer-la visualitzar, fer la comanda i automàticament a aquell lateral passar la visa i automàticament paguem. No? Òbviament, això quan ho explico a Espanya, tothom em diu, bueno, i què passa si marxa sense pagar? No? O sigui que ja, feta la tecnologia, feta el... Aquest també us recomano, si voleu, al nostre website, veureu el vídeo corporatiu que tenim. Aquest és el cas de Pizza Hut, on va començar a experimentar ja fa 2 anys el que són taules, les taules del restaurant, que siguin completament interactives. Llavors aquí tu et pots fer completament a mida la pizza, en quin tamany la vols, i pots anar afegint els ingredients que vols. I llavors, mentre s'està fent la comanda a cuina, et donen la possibilitat que vagis jugant als diferents jocs que tenen. Tot buscant, òbviament, que no parlis a la teva parella. O sigui que estem buscant tecnologia, es porta al silenci. Continuant amb Pizza Hut, que com dic, el sector de la pizza és possiblement qui més està innovant. Tenim Domino's Pizza, Pizza Hut, i aquí en Telepizza també, després us explicaré un cas. Això és un experiment que vam fer en una exactitud d'un 84%, que és si tu dipositaves la vista a la pantalla durant 1 minut i depenent on movies els ulls, jo feia la pizza perfecta per tu, mirant els ingredients, en sèrio, 80% i escaig de resultats d'exactitud. Per tant, en el que és el sector dels restaurants, d'hostaleria, doncs comença, continuant en la línia de tecnologia, la possibilitat, per exemple, aquí, que mentre estem a la nostra taula, estem mirant com ens estan preparant el plat dintre la cuina. Òbviament, ara per ara aquesta tecnologia encara és cara, sí, podríem dir que cadascuna d'aquestes taules està oscil·lant entre 8.000 i 10.000 euros, per tant, si tens 100 taules al restaurant, malament ho tens, o tens molts diners, però bueno, a poc a poc aniran baixant els components per fer aquesta tecnologia. En aquest mateix sentit, i continuem fent la primera passada pel sector, per lo que és la restauració, tecnologies com el SendTap, que el que es permet és el reconeixement facial tal qual entrem pel restaurant. No? Això permet dues coses. A tu com a consumidor, abans de sortir de casa, sapiguer aquell restaurant si està ple o no està ple, ja sé, em direu, home, despenjo el telèfon i truco i llavors m'ho diuen, no? Però com evitem el telèfon, i per una altra part el restaurador li permet uns sistemes de mesurar, de tenir uns ratis de quin percentatge homes, dones entren, quant de temps estan, extraordinari. No? Per tant, tecnologies que tenim. Aquest és una mica més radical, ja està amb més de 120 restaurants de fast food als Estats Units, doncs que és un robot, com el que veureu a continuació, que fa 360 hamburgueses per hora. No? Jo he tingut l'oportunitat de provar-los, no? I no està malament. No diria que és una hamburguesa gourmet, però bueno, òbviament necessites espai per ficar això dintre del teu restaurant. No? Però simplement que veieu que la tecnologia, el que és inclús un sector com el de fast food, malauradament fins fa uns anys desprestigiat, doncs estem començant a treballar en aquests conceptes. Aquest m'agrada molt. Aquest és de David Chang, un dels chefs més reconeguts als Estats Units, que just ara acaba d'aixecar la petita quantitat de 23 milions de dòlars i ha generat tot un concepte, tota una web, com veieu aquí, crec que està, exacte, Maples es diu, que sembla un restaurant, però veritablement és un restaurant sense restaurant. Està ubicat a Manhattan i el que et permet, et fa l'entrega a domicili del seu menjar, cada dia canvia la carta del restaurant, i és que té un sistema d'anàlisi predictiu extraordinari. O sigui, abans d'enviar la comanda, calcula el circuit i el tràfic que hi ha en aquell moment, per tant et diu que et portarà el menjar a les 9:34 minuts. I t'ho porta exactament en aquell moment. O sigui, han guanyat el clàssic problema que tenim, que és la puntualitat. No? Per tant, òbviament, la varietat, etc., i és extraordinari. El 21 concepte que va sortir, aprofitant l'economia col·laborativa, que estem tots parlant, ja és possiblement de les startups més antigues, i 8, que si jo, per exemple, vaig a Roma
i vaig a sopar per la nit, als restaurants, arriba un moment que estàs cansat, si estàs 3-4 dies. No? Per tant, ells el que ens proposen, en tota una xarxa de foodies, de mans de la gastronomia a nivell mundial, doncs que quan vagis a Roma, per un mòdic preu de 20 euros, puguis anar a menjar a casa d'un foodie italià que cuina per tu en aquell preu. No? És, diguéssim, el mateix concepte que li diem a l'Airbnb, que tots coneixeu, portat al sector de la restauració. Òbviament, tots aquests noms que apareixen a la dreta són còpies o imitacions que ja han sortit a partir d'aquesta startup israeliana que veritablement ho ha fet molt bé. Això ens dona, òbviament, entrem en un altre mar dintre de l'economia col·laborativa del que és el repartiment del menjar. No? Ja comencem a tenir la possibilitat que en wearable device, o sigui, en rellotges intel·ligents, puguem fer, per exemple, en Domino's Pizza automàticament la sol·licitud, o Telepizza, que també ha tret el rellotge una versió perquè automàticament dictant-li puguis fer la comanda. Com dic, cada vegada anem més al racó del vago. O sigui, quan menys esforç fem per demanar, millor per tots. A 23, possiblement una de les startups americanes que més ha treballat el concepte d'entrega a domicili, però de productes completament saludables, aquesta tendència que us he dit que cada vegada n'hi ha més augment, o sigui, health i wellness començaran a ser els imperatius tant al menjar, repartiment del menjar com als restaurants, etc. Que és blum. O en el cas de dining, que també fa exactament el mateix en aquesta línia. Aquí tenim un concepte molt interessant. El principal problema quan intenteu fer una recepta, quin és? Trobar tots els ingredients, no? Sí, que està molt bé la recepta, però després acabes invertint 4 hores trobant tots els ingredients, no? Després perquè cuinis i no t'ho agraeixin, no? O sigui, més enllà d'aquest concepte, el que han fet és, perquè tu continuïs en el teu ego de cuinar bé pels altres, no? Penseu que cuinar és possiblement l'única disciplina que queda avui en dia que passes del fracàs a l'èxit més ràpid i amb menys cost. En reposteria, en 5 euros, pots fer meravelles i pots tenir un reconeixement. Sota aquest criteri, val, ha sortit Instacart, que el que fa, ell t'envia els ingredients de més d'un milió de les receptes, perquè tu continuïs cuinant la casa, però veritablement no et falti cap ingredient. No? Òbviament, dintre dels operadors, i que aquests ja porten 3 anys, amb més de 8 estats dels Estats Units, és Amazon. No? Amazon ja ha començat a repartir el que és menjar fresc, amb més de 8 estats, i no només l'han fet, òbviament tenen la capacitat logística que han tingut, sinó han afegit un nou component. No sé si ho tinc. Què és aquest? Amazon Dash. Què és? Mentre tu estàs a casa, en aquest gadget, que és d'aquest tamany, tu pots anar als diferents productes que tens per casa de menjar apuntant i en el làser t'ho reconeix. Llavors dius, em falten 2 tetabrics de llet, papac. O li dius verbalment. Per tant, està connectat via wifi en el teu ordinador i al finalitzar tu li dones el clic, li dones l'ok i pots fer la comanda automàticament i en 30 minuts t'ho porten. No? Per tant, cada vegada estem anant a gadgets o tecnologia que ens ajudi a fer una compra més intel·ligent en aquest sentit. Mentre aquí estem fent fora i demanant i posant demandes a Uber, òbviament als Estats Units ja ha començat Uber Fresh, no? I ara aquí a Barcelona, com sabeu, teniu Uber Eats, no? Que podeu, a fase experimental, no li deixem fer molt, però veritablement uberitzar el concepte de l'alimentació en tot el seu. Podcar fa exactament el mateix, que permet enviar-te els ingredients d'una recepta, o si volem una mica cuina més creativa, doncs tenim la Startup Forage, que fa a San Francisco, ens envia els ingredients que fa els principals chefs d'allà, en un toc molt més creatiu i més complex. Òbviament, parlem de que la tecnologia, la interacció en el supermercat variarà i ja no és qüestió dels millennials o dels joves. O sigui, es poden trobar gent gran, com veritablement a la seva tablet, està escaneixant el producte per veure el label, l'etiqueta i la traçabilitat d'aquell producte. Possiblement, altra de les obsessions que tenim i han crescut més d'un 45% a l'últim any és la conèixer l'origen i traçabilitat de tots els productes. Aquest mateix concepte, això és una prova que es va fer a Corea, a Tesco ho va fer, aquí ho van fer a Sarrià, en Sorli Discount, d'una altra manera. Aquí el que van fer és la simulació del supermercat en codi QR, però dintre gairebé del vagó del metro. Per tant,
mentre tens que esperar sí o sí aquells 5 minuts, podies fer la compra i automàticament t'ho portaven a casa mentre estaves en camí. Aquí us recomano, i no és perquè sigui client, la nova app del Corte Inglés per comprar. Ja sé, i els hi dic a ells mateixos, i són amics, innovació està aquí, el Corte Inglés està aquí, estan canviant força aquest concepte, i a nivell d'alimentació han començat per una app que simula els passadissos del supermercat amb la possibilitat que tu vagis afegint a la llista de la compra. Òbviament, en tecnologia, a nivell com a proveïdors o la possibilitat, comencen a haver-hi el Kinect de Microsoft, que ens permet detectar com interactuem en el lineal del supermercat. Per tant, la càmera ens va analitzant i es va interpretant contínuament quins són els punts calents que es mouen i cap a on dirigim la nostra compra. Tenim aquesta startup també, que és un software que ens permet simular un retail dintre de la nostra botiga. Podem moure diferents conceptes en realitat virtual sense necessitat de moure'l. O tenim startups com Bplay, que aquesta és catalana, que el que fan és et permeten la possibilitat de que facin un stocking, o sigui, veritablement que validis si els teus productes com a marca, si ets gallina blanca, estan ben col·locats o no, enviant estudiants universitaris en aquest sentit. Aquest soc jo molt lleig, no? En el que són les Google Glass, penseu que les Google Glass estan en stand-by, no és que hagin desaparegut, ojo, al contrari, val? Estan preparant un mercat bestial i en ells vindrà tota una revolució. No? O sigui, òbviament, des d'identificar-nos les calories d'un plat, des de mentre estem pel passadís que podem veure a la llista de compra i que inclús ells mateixos ens vagin dient els punts on tenim que aturar-nos perquè allà és on tenim la llista i els productes que tenim. No només això, sinó automàticament a l'enfocar un producte podem veure el rating que han fet el resta dels nostres amics o clients d'aquell producte i què opinen sobre aquell producte. O sigui, tot això, penseu a les mans lliures, que és possiblement la part. O, òbviament, obrim la nostra nevera i detecta la poma que té un color verd no molt normal i automàticament li podem dir OK Glass que l'afegim a la llista de compra. Això està completament a la cantonada. La mateixa experiència en wearables com aquest que tenim, el de Motorola, que puguem veure els plats que tenim que cuinar i després, tal qual estem anant pel supermercat, podem treure. Com dic, estem en un moment de completa era d'obsessió pel health i pel wellness. Tenim, per exemple, una de les startups que hem accelerat, que és Healthy Choice Market, que el que et permet, en una mostra del teu ADN, et diu els productes més idonis per menjar. I això, mitjançant les Google Glass, vas pel supermercat i et va dient quins són més compatibles amb el teu concepte. Estem començant a veure el que és una interacció i una connexió en els hotels. Si penseu, els lobbies dels hotels són possiblement els espais més desaprofitats del món. Per tant, comencen a sortir tota una sèrie de startups que estan fabricant i treballant tota una sèrie de màquines de vending amb productes 100% saludables com el que veiem. O continuant les màquines de vending, que abans us he posat un exemple, algo més radical, aquestes són màquines de vending més a nivell corporatiu, que segons l'anàlisi que t'ha fet prèviament la companyia, et deixa o no agafar alguns productes si tenen massa sucre o no. O sigui que, si vols pecar, veritablement no et deixa la companyia. O sigui, són extrems perquè ens fa el reconeixement facial i ens identifica, etc. Continuant el concepte de les calories, ja comencen a sortir apps com aquesta que veieu aquí, que aprofitant la gamificació i la nostra xarxa de contactes, el que podem jugar, entre cometes, i compartir setmanalment quantes calories estem guanyant o perdent als nostres amics. Ho podeu veure allà, he guanyat 247, 280 i fem els corresponents comentaris. No? O sigui que, o també comencem a tenir fitness trackings, com aquest de Jobon, que el que ens permet dir-nos és quanta cafeïna tenim actualment dintre del nostre cos. Per tant, són revolucions. Aquesta bàscula és molt, molt més interessant, és un amic, Santiago Merea, té una startup a Silicon Valley i és d'Orange Chef, Prepat, que el que es permet és, per tots els productes que anem passant dintre d'aquesta bàscula, ens va fer un suggeriment i es analitza la nutrició que té aquell producte. No? Per tant, a l'acabar el dia podem valorar què tenim o quanta, veritablement, quin balanç necessitem millorar de carbohidratos, etc. Aquest és una mica més radical. Aquest és una
l'auricular que veieu aquí, que depenent com estem mastegant, ens va dient com tenim que millorar el ritme de menjar o no. O sigui, depenent. Com veieu, en el moment que surten totes aquestes sèries de startups, ens dona peu a fer una reflexió de que veritablement un moviment existeix d'obsessió. Puc ser no tant per la nostra generació, jo soc molt jove, tinc 20 i pico, no? Però pels que tenim 40, però sí pels nostres fills. Veritablement ja neixen, primer neixen completament natius digitals i segon naixeran en una inquietud per la salut, cosa que fins ara no hem tingut. En un escenari que se'ns planteja el 2050 preocupant, tots sabeu que gairebé arribarem als 10.000 milions d'habitants i això implicarà créixer un 75% la producció agrícola. En aquesta reflexió, certes startups estan començant a treballar el que són productes substitutius. El primer exemple ho tenim en una Modern Meadow, que va ser la primera hamburguesa in vitro que es va fer. Òbviament el seu preu eren 220.000 dòlars, no assolible per ningú, però sí que m'agradaria presentar-vos aquest. El negoci de l'ou als Estats Units mou més de 6.000 milions de dòlars. Imagineu-vos si algú simula el gust a les mateixes propietats de l'ou. Doncs això ho ha aconseguit Hampton Creek, aquesta startup que ha llançat aquesta maionesa que veieu aquí, Just Mayo. Us la recomano, si aneu als Estats Units, que la compreu perquè veureu. En la simulació del gust del pollastre ens trobem Beyond Meat, que també és una altra startup, simplement, òbviament, sense fer servir la proteïna animal, que simula completament el gust. No? El més radical és Soylent. Soylent, el seu fundador és Rob Rehan i odia menjar. Ell odia completament menjar. Creu que és la més absurda pèrdua de temps que existeix a la vida. Totes les opinions són respectables. No? Per tant, va estar durant més de 3 anys analitzant quins components químics eren necessaris per tenir un batut en pols que simulés 100% la necessitat que tenim els éssers humans. La veritat és que més enllà dels gairebé 100 milions que ha aixecat i els 3 mesos de llista d'espera, nosaltres l'hem provat. L'hem provat més de 20 dies i estic aquí encara. Sí que és cert que, òbviament, hi ha un any i mig encara de tracció des que s'ha experimentat, per tant, els efectes secundaris encara no saben, però ell, veritablement, porta un any i mig sense alimentar-se de res. No? I, veritablement, en estat físic és això que veieu aquí. No és un packaging molt atractiu, no? I que us recomano. Bé, només es serveix als Estats Units i la proporció de preu són 80 dòlars a la setmana. Si feu comptes, us gasteu més en menjar. Òbviament, està portant molt de debat fins a quin punt. Penseu que ara és el nou producte de moda pels emprenedors de Silicon Valley. La majoria d'ells estan menjant aquest producte perquè veritablement no tenen temps ni volen tenir temps. I entrem al gran debat del menjar com a tradició i passió o a l'element substituït. Però bueno, això requeriria una altra taula. És aquí, el fundador. En aquest concepte doncs, també han començat a sortir derivats, com és aquest brioix que veieu aquí, amb més de 400 calories, que pots alimentar durant més d'un dia i mig, sense necessitat de menjar. I a part, si veieu els comentaris que fa la gent, doncs veritablement puc continuar treballant sense disruptir o sense perdre el temps menjant, etcètera, etcètera. O sigui, hi ha un públic objectiu dirigit cap a aquest producte. Perfecte. En aquest mateix concepte, que és, veritablement ho dissimulen molt bé, com tots sabeu, la següent proteïna que existirà al mercat són els insectes, la soja i les algues. Són els 3 productes on tenim que focalitzar-nos. Llavors, òbviament, no ho pots fer com així. Llavors, Exo, crec que el cofundador, el que ha tret aquestes barrites energètiques de grills, val? Veritablement, i estan bones, Llavors, té un valor nutricional i un valor de proteïna. L'aspecte físic no és molt atractiu, no? Però tanques els ulls, ho menges i, veritablement, a nivell de gust és força. Dintre d'aquesta revolució, ja anem saltarem a alguna cosa més atractiu, que és el món del vi. Òbviament, doncs, ja comencen a sortir startups que es milloren l'experiència del vi. No? La primera que va sortir, que és Drink, que és aquesta que veieu aquí, que automàticament el focalitzar
ja fer una foto a l'etiqueta, ens diu quin vi és i automàticament podem comprar-ho. Després, la que ha guanyat més quota de mercat és Vivino, també baixa, perdó, i que fa exactament el mateix. No? Per tant, què acabes fent? Acabes comprant i gastant-te el vi que estàs prenent aquell sopar i com aprofita i detecta que t'agrada la varietat Chirac, et col·loca dues ampolles més a un 40% de descompte. Per tant, pagues la compte i dues ampolles de vi. Tots coneixeu Sasan, no? Sasan és l'app que en 10 segons detecta i et diu quina és la cançó que està sonant. La mateixa companyia va aprofitar l'edició del Mobile World Congress d'aquest any per anunciar Visual Sasan, que fa exactament el mateix procés de reconeixement que feia del so, però ho fa visual. Al fi i al cap, tot és codi binari. Per tant, aquí, òbviament, poso l'exemple d'unes patates leids doncs que et detecta quina són. Aquesta és una startup que tenim que es diu Memora, que és de Singularity University, és la Universitat de Google i de NASA, que el que han desenvolupat és una càmera d'aquest tamany que tu col·loques aquí i cada 30 segons et va detectant, interpretant com interactues amb el menjar. Per tant, al finalitzat dia, analitza aquelles imatges i et fa el mateix que feia la bàscula, un balanç d'aquest menjat. Compte'n aquest, perquè aquest, com dic, em dona peu a avisar-vos de la transformació que existirà i del gran poder que començarem a tenir els consumidors. Val? Això es diu SIO. Val? Fa servir la tecnologia espectrometria, val? Que el que fa és aquest tamany, val només $300, a partir del proper mes ja el podeu tenir, és detectar calories, pesticides i metalls de tot el que mengem. I ho pots portar al clauer. Això imagineu la preocupació i inquietud que comencen a tenir certs fabricants de la transparència que ens comencen a exigir gadgets com aquest. No? Com veieu aquí, per exemple, dintre un briot es detecta a nivell de gluten, a nivell de sucre, sòdium, etc. Preocupant, preocupant. En la mateixa línia han començat a sortir altres gadgets com aquest, que es detecta l'al·lèrgia del plat, o altres més divertits, però no al mateix nivell de precisió i profunditat, com són aquests dos palillos que també es diu que hi ha dintre del que mengem. Ja més en fase prototip, no tant en fase de creació, tenim aquesta mena de microones que ens detecta en 30 segons les calories del que hi ha dintre. No? Ara ve una tecnologia encara més radical, no? I que els que teniu Apple, el sistema de reconeixement de veu, que es diu Siri, la mateixa companyia, està treballant que tot això que hem parlat ara ho puguis fer en una simple fotografia. I crec que aquesta setmana, perquè veieu que actualitzem la presentació, aquesta setmana inclús sortia a l'avantguàrdia, no? De que està treballant en algoritmes que a part de calcular les calories d'un plat només fent una fotografia des de qualsevol mòbil que tinguem. No? És la dotació, però també la tecnologia es comporta un component que considero extremadament important, que és la possibilitat de personalitzar els productes per el que jo veritablement vull. Penseu als habitants de les grans ciutats, rebem més de 3.000 impactes diaris de diferents productes. No? Fins a quin punt fer una bona elecció és complexa. Dintre d'aquesta personalització, comencem a trobar casos, per exemple, de Starbucks, en aquest cas als Estats Units. Ells tenen un gran problema, que és la gestió de cues. Òbviament, són més ràpids que aquí. Aquí entrem a l'Starbucks i ens l'oprenem allà. Allà la majoria de gent, un 80%, prefereix agafar-ho i portar-s'ho cap a la feina. Doncs automàticament, quan detecta que estàs a un minut a punt d'arribar a l'Starbucks que sempre vas, ja comencen a preparar el cafè que regularment sols prendre. Què em puc equivocar? Un dia aixecar-me i en compte d'un cafè en llet demanar un maquiato? Bueno, prefereixen assumir el cost del que comporta. No? Això diem intel·ligència predictiva. El mateix està fent Nara, que és un sistema, la tecnologia aquesta de la música, com el SAS, en fa servir un sistema científic que es diu Pandora, a l'hora de seleccionar-nos els restaurants que veritablement volem, o aquí el cas de Foursquare, no sé si el coneixeu, ara estan tornant a aixecar-se, que és una app que el que anàvem en botigues, en restaurants, i nosaltres anàvem fent check-in del que ens agradava. No? Doncs automàticament, imagineu-vos, van ser els primers fins a quin punt
que tenen 8 anys analitzats del que sabem fer, de quins gustos tenim, de quins plats demanem, etc. Quina capacitat poden arribar a tenir de predicció del que volem fer. Òbviament, entremig hi ha hagut una crisi, per tant, molta gent ha canviat enormement els seus hàbits alimentaris, però veritablement en concepte de predicció tenim. Aquesta és una altra, tenim l'ecosistema, que és Food Genius, que el que fa, ells han rastrejat més de 30 milions de cartes dels Estats Units, repartides en 220.000 ubicacions, i el que tenen capacitat per dir-te és, entre el Passeig de Gràcia i el carrer Mallorca, què es menja en aquella cantonada, i si jo soc restaurador i tinc un plat de risotto, si li afegeixo la tòfona blanca, si el meu client estaria o no disposat a pagar 5 euros més per aquell plat. A la capacitat de predicció que tenen aquest sentit. Ara tots comenceu a sentir el concepte d'Internet de les coses o Internet of Things, que nosaltres hem batejat Internet of Food, però veritablement estem a les portes de que hi hagi més de 25.000 sensors completament connectats a nivell mundial. Per tant, com dic, el nostre expedient mèdic, el nostre cotxe, la nostra cuina, la nostra nevera, estarà tot completament connectat. No? Tenim exemples del que és la cuina del futur o inclús, òbviament, que això ho heu sentit molt, però ara sí que començarà a sortir, depenent del que tinc a la nevera, automàticament la nevera en calcula receptes hipotètiques de fer en allò. O sigui que, òbviament, són realitats. Aquest és el que diem botón de l'hambre, Telepizza que l'ha llançat, en fase experimental, que és un imant, com els de tota la vida, que automàticament al pulsar-lo, un cop, i automàticament està connectat via wifi i ja em porta la pizza habitual. Si el porto dos cops, em porta la segona pizza habitual. Per tant, en un terme de 25 minuts, jo veient, puc veure la ruta que està fent el telepixero, per donar l'expressió en aquest sentit. Cada vegada un nivell de connexió i més agilitat. El mateix, Pizza Hut ha arribat a un acord amb Ford, perquè tal qual anem passant per una pizza, per un establiment de Pizza Hut, ens va dient el display del cotxe, l'oferta que tenen i veritablement ens fa. Per tant, bé, continuant, 5 minuts, ja? Val, perfecte. Continuant el concepte d'Internet de les coses, la possibilitat de que a la distància interactuem amb les nostres plantes, o el concepte de l'or urbà. Aquí us poso un exemple d'una startup Sprout que el que es permet, a 3.000 quilòmetres de distància, és regar automàticament els nostres tomàquets. O el que és la cuina al buit, veritablement, aquesta empresa, que és Melo, que veritablement ens permet, abans de sortir de la feina, doncs que ho connectem, la màquina es comenci a fer el menjar. No? Aquí tenim molt. Aquí tenim un exemple d'una startup francesa, Happy Four, que és també una forquilla que també ens avisa si anem menjant molt ràpids. Té un vibratori, compte, val? I comença a vibrar si veu i detecta que els últims dies hem menjat molt, molt ràpid. No? Tot això és a l'escenari dels següents wearable devices que vindran, com tindrem el cos, aquí les possibilitats que tenim, i òbviament, ja que tenim una startup puntera com és a Barcelona, és Natural Machines, doncs parlar de la impressió 3D de menjar. Jo me l'imagino, més enllà de la impressió de sucre, que bueno, és la part més fàcil, veritablement m'imagino la possibilitat que vaig amb la meva filla darrere i em diu, papa, avui em ve de gust menjar un ravioli al pesto en forma de dinosauri. Llavors, automàticament, el GPS em marca 13 minuts i li dic al telèfon, comença a imprimir els dinosauris. I quan arribo a casa, me'ls trobo completament impressos i puc dir a menjar. Per tant, bueno, aquesta és la part banal. Òbviament, com ho veiem nosaltres, és en base a com he dormit, que em diu el rellotge com he dormit, i a l'exercici que he fet al gimnàs, al mateix gimnàs, em trobo una impressora que m'imprimeix els nutrients que necessito per passar aquell dia. Val? Penseu que és una impressora que funciona com la resta, en 6 cartutxos, val? I que jo els vaig omplir. Vaig passant, òbviament, estem començant a treballar en una empresa farmacèutica que dintre de la línia d'impressió 3D imagineu-vos tot el marc de possibilitats que hi ha la impressió de pastilles personalitzades. Per tant, estem parlant a nivell regulatori perquè potser no les vull recollir a la farmàcia, les demano online i potser les vull recollir a correus. O sigui, fer servir el mateix sistema d'Amazon. Perdoneu, em centraré. Dintre del que és l'experiència multisensorial comencen a haver-hi gadgets
que ens permeten complementar-los al nostre telèfon i en aquest cas, això que veieu aquí, que és una startup japonesa, Scientin, tens la possibilitat d'olorar més de 1.000 aromes. Val? Imagineu-vos pre, durant o posterior a una experiència sensorial en un restaurant. Òbviament, els americans sabeu que tenen un extraordinari gust pel bacon, llavors Oscar Mayer el que va fer la possibilitat que t'aixequis olorant a bacon pel matí. O sigui que la tecnologia en aquest cas no ha estat ben dirigida. El concepte de realitat augmentada. Penseu que cada vegada tenim un telèfon més gran, per tant, la nostra interacció amb el packaging pot ser d'una enorme revolució. Val? I en el que estem treballant també és en hologrames. No? Això és un projecte que estem treballant a Electrolux perquè tu tinguis un xef a casa teva en tamany real, ja sé, les dones, pregunteu sempre si pot ser com George Clooney o Brad Pitt, això encara no ho tenim regulat, ni crec que sigui viable, però veritablement al Japó ja comença a haver-hi certes experiències en aquest sentit. El concepte dels drons, no? Hi ha un buit legal, òbviament, nosaltres ens agrada el seu enfoc des d'una perspectiva agrícola, per supervisió de vinyes, etc. Però bueno, sí que és cert que en UK estan experimentant en algunes terrasses que puguin servir un dron. El problema està que el dron ho té que portar una persona dirigint, per tant, el que t'estalvies d'un cambrer ho tens exactament en aquest sentit. No? Aquesta és una startup israeliana també, que estem treballant en ells, que es diu Greenonix, que és l'anespresso del gran problema que tenen els nens per menjar, que és la verdura. Val? Veritablement no aconsegueixes, doncs ells veritablement han descobert una planta que simula el gust i que veritablement pots tenir verdura fresca a casa teva. El prototip surt d'aquí a 4 mesos, en aquest sentit. El concepte de robots no m'entretiré perquè a la nostra web podeu veure tot el que han fet i acabar només a la reflexió pels que sou més vinculats al camp agrícola, de la gran revolució i la gran onada de revolució que ve en tot el que és agrotec. Si us veieu en aquest gràfic, sí que és Estats Units, aquesta és la baixada enorme que està havent-hi de productors locals, val? I en canvi tota la part de global. Per tant, comencen a haver-hi iniciatives molt importants. Del primer quarter d'aquest any s'han invertit a nivell mundial més de 1.000 milions en inversió, alimentació i tecnologia, en diferents conceptes. Això que veieu aquí és un container que el portem al mes de novembre a un event que fem, Food Revolution Forum, que dintre, mitjançant la tecnologia aeropònics, tu pots tenir l'enciam cuidat i cultivat com si fos pròpiament a l'or i pots fer el delivery des de qualsevol punt. I bueno, el projecte, que és un dels projectes, el número 100, i aquest acabo, més intel·ligent, que ens ha demanat un client. Fins ara, tot el que és la pesca, els vaixells sortien, agafaven el peix, tornaven a la llotja i a la llotja venien els de sempre. Hem generat una tecnologia que tu, tal qual estàs pescant, com a consumidor, pots comprar directament en aquell moment que s'està pescant aquell peix. No? Per tant, el vaixell, quan arriba només el petit estoc que té i allò ho pot vendre un 60%, 70%, tranquil·lament. Important, m'he enrotllat més la compta, ja ho sabia. Això que veieu és present. I agafeu tecnologies o conceptes, vull més que agafeu conceptes de tot el que ve, però tota la tecnologia que podeu tenir al vostre abast per revolucionar el vostre sector. Només en una cosa molt senzilla, com pot ser el mòbil. Penseu que el mòbil ho mirem més de 150 vegades al dia. Per tant, què més podem fer en el nostre sector, el nostre restaurant, el nostre, en una tecnologia que mirem 170 vegades. Moltes gràcies a tots i disculpeu el... Gracias.